El urbanisme hauria de ser una pràctica, més de l'urbanisme fet des del sector públic, hauria de ser una pràctica que fes, que distribueix, que garanteix la disminució de les desigualtats i la igualtat d'oportunitats per gaudir la ciutat de tots i de totes, però veiem com moltes vegades l'urbanisme el que fa és convertir-se en un parapet de tecnicismes legals, pseudolegals, per aturar totes les demandes ciutadanes i per permetre totes les barbaritats dels rics, dels que tenen diners i tota aquesta pressió global per no perdre no se sabe quin tren que passa per Barcelona i hem de pujar sí com sigui.